Nosaltres hem titulat aquest Parlament d'avui com a reptes, deures i compromisos, i en primer lloc volem dir que tenim males notícies. El ple d'avui serà la legislatura d'una majoria absoluta. Mai, mai, mai una majoria absoluta és una bona notícia. Ho hem dit i ho direm. De la mateixa manera que seguirem dient que les eleccions en cap cas mai poden ser una carta blanca per a fer el que es vulgui. Ara i aquí ens comprometem com a representants del poble i de nou a observar, explicar, investigar i si cal denunciar públicament cada una de les coses que executi aquest nou govern. Serem fiscalitzadors de les polítiques d'aquest consistori i farem incís en totes i cada una de les grans obres, com per exemple l'espai cràter o la variant, i vetllarem i demanarem que es facin amb la màxima transparència, amb la màxima informació, amb la màxima participació i que es decideixin sempre en forma de consulta vinculant. Per tal que la majoria absoluta no esdevingui mai majoria absolutista. En aquest mandat, en el que la República no existeix, encara, nosaltres ens comprometem a treballar en base a l'1 d'octubre. Creiem que aquesta és la millor i la major garantia per eliminar l'anomalia política i humana que viu el nostre poble, on tenim persones a la presó, on tenim persones exiliades i jutjades només per les seves idees, que són part de les nostres. Cal acabar d'una vegada amb la farsa d'aquesta judicialització del nacionalisme espanyol més ranci. Exigim la llibertat dels presos i preses polítiques i el retorn de les exiliades. Per a nosaltres, els ajuntaments són la base per exercir totes les sobiranies. Ens hi trobarem, ens hi trobareu. Tornarem a fer-ho i ho farem més i millor. Però, en aquest ajuntament on 18 regidors dels 21 són independentistes, no podem assegurar que es velli pels interessos i el benestar de totes i tots els olotins. Mentre el govern gens efectiu segueix reprimint i permetent que reprimeixi a persones empoderades, organitzades, antifeixistes, CDRs, veiem amb alarma com ens quedem sols. Estem sols defensant els drets i les necessitats. No ens quedarem quiets i quietes, ni mudes, davant de la llei aragonès. Una nova privatització, una nova externalització, una nova retallada de drets contra tots i totes nosaltres. Això no ho acceptarem, ni ara ni mai. De cap manera, això és una via vàlida per aconseguir la independència i la república. Aquí no ens hi trobareu mai. Volem fer la república, i la república es fa pública, no privada, reprivada. Encarem aquests 4 anys com el resultat de l'aval d'anys de construcció i lluita. Hem ampliat suports, coneixements i aliances. Som més persones i més capacitades, preparades i determinades per capgirar aquesta ciutat. Entenem la nostra participació en aquest Ajuntament no només com l'aval de 1.720 persones que ens van votar, sinó com l'altaveu d'unes idees i de la gran responsabilitat d'incidir en la recuperació de la vida dels barris, en la reforma específica i integral del barri vell, en la lluita contra la misèria i la precarietat laboral, en els drets socials, en l'accés a un habitatge digne i a l'aplicació immediata d'una gestió total dels residus i una política interseccional feminista. I tot això ho farem treballant i posant en valor el nostre programa. Seguirem parlant de tarificacions socials progressives, de municipalitzacions, d'estudis, d'informes tècnics i de participació. Molta, molta participació. Serem l'oposició. Sí, serem l'oposició que s'arremanga i que porti idees força per damunt de tot el que no ens sembli bé. I com sempre serem l'oposició que no s'arruga, la que confronta models. Serem el ple i serem el carrer.
d'on venim i on tornem. Ni 19 anys, ni 15 anys, ni 10 anys. Aportem aquí i ara. I avui ho farem votant les 3.930 persones d'aquesta ciutat que no tenen dret a vot. 3.930 persones que no tenen dret a vot. Nosaltres tenim ofici i benefici. No som polítics. No vivim de la política. Ni per la política. Fem política. Vivim amb la política. I això és el que fem aquí i ara durant els pròxims 4 anys.